A Can Matauet asseguren no ser un destí turístic de gran èxit durant l'etapa estiuenca. Els catalans trien localitzacions més llunyanes on passar les vacances. Tot i així, enguany aquesta masia ha vist augmentar la seva ocupació i han tingut llogaters pràcticament tots els caps de setmana de juliol i agost. Els que visiten aquest racó del Vallès Oriental busquen la desconnexió i tenir poca activitat. Puntualment aprofiten per fer passejades per l'entorn més proper o afegir-se a les activitats culturals de la comarca. És diferent el tipus d'usuari que ve a l'hivern que el que ve ara. Ara és més perquè ven a fer una celebració o bé perquè ven a Barcelona i són estrangers i venen aquí a fer la pernoctació. El nacional aquest va, no ve tant. La masia de Cal Matauet, per tant, és destí de tardor i hivern. Els seus propietaris també treuen rendiment de l'espai durant tot l'any amb la celebració de festes i esdeveniments com les noces.